Bon dia, som a Barcelona, 15 de març 2026, és el dia. Marató de Barcelona, Ha arribat el dia, 42 quilòmetres, tercer any consecutiu que la fem i Barcelona ja s'està preparant, Dia de sol, ahir pluja molt bèstia aquí a la ciutat i som-hi. Sortida des de plaça Catalunya, arribada Arc de Triomf. 8 del matí. I aquest any tinc una sorpresa, ja ho veureu, Si us en recordeu el primer any que la vam fer, amb qui la vam fer, i aquest cop ara veureu. I mireu qui tenim per aquí, ja. La Mariona Carbonell! Vámonos! Moment històric, Fa 2 anys la vam fer junts i aquest any tornem. De nou, 42 quilòmetres a disfrutar, el ritme és igual. Exacte, la qüestió que va, fer-la bé, passar-ho bé. I sofrir una mica, que aquest any no m'entrenat gaire. Sí. Va, jo m'acabo d'adonar que no tinc ni guaiaves ni res de menjar. Haurem d'agafar els gels de la cursa, que garrines guapes, ja. No queda més, pillar-li d'algun corredor de la butxaca i ja està. 30 no sé quantes mil persones. Plaça Catalunya. Mariona, estàs preparada? Súper! Sempre preparada, a tope! Mariona, bici o corre? Bici. Sincerament bici, perquè no sofreixo tant. La bici no patim tant, sobre la bici. Pots fer 100, 150, que no. Exacte. Tu vas fent. 200 quilòmetres per la Nacional, entreno. Barcelona 12 de mar. Per cert, tots els que estigueu mirant aquest vídeo, seguiu-me a Strava, home. Així, tal qual, Mariona Carbonell. Clar que sí. Pam! Local Legend de Collserola, Si voleu veure rutes, entrenos sense cap mena de sentit que fa la Mariona, seguiu-la. Sí. Vámonos! Temperatura bona per córrer, però ara fa una mica de fresca i bastant vent, però la sort és que amb els edificis es tapa. Quan arribem per la zona del litoral, allà fliparem. Fa un fred que pela. Bé. A punt de sortir ja, Això ja comença, no sé quin calaix estem, però ens ho passarem bé. Vámonos! La Mariona està nerviosa, Vámonos! És que... Uau! Ja mirem. Queden 3 horetes bones per davant. 42 quilòmetres. Res, això A sofrir. ja ho tenim fet, això. Primer quilòmetre fet, Ara vindrà el quilòmetre 2. Quilòmetre 2! Vamos! Només queden 40 quilòmetres! Vamos! Això ja està fet! Vámonos! Carrera, go! Aquest any hi ha més gent aquí, 100%. Vámonos! La Mariona diu que això ja està fet, Sí. que anem pel quilòmetre 3 i mig. Això és psicològic. Psicològic. A tirar recte. Ja sé. Ai, quieta! Amigues i germanes de la Mariona. A morir-se! Quilòmetre 5. Mariona, quina sort, No han vingut les 14 germanes, però Només 2. n'han vingut 2. Les 2 últimes.
que si no, no cabíem tots. Home, és que si no ompliu el cupo ja de la marató, Literal. si ve tota la família. Us quedeu sense dorsals. Ara les tornem a veure. Primer avituallament. Hidratar-nos, que és molt important. I això no sé com feu. Jo avui la meva vida depèn dels gels i de la marca de gels Finisher. Perquè no tinc res de menjar, res d'aigua. Començaré a agafar gels i alimentar-se. Fareu un bon entreno, també. ¡Ánimos, animadores! Francesc, com va això? A tope! Gran, a passar-ho bé, Vinga, vinga! Només queden 40, això està fet! Vámonos! Quin show, tu. Mai avancem. Ara queden menys, de 40 per això. Anem pel 8, tu. La granota. Passeig de Gràcia, Casa Batlló. Vámonos! Vámonos! Molt bé, molt bé. Ens queden 40 quilòmetres! Sempre m'ho tiro tot per sobre, l'Aquarius. Quilòmetre 10, 49 minuts. Carrer Mallorca, Sagrada Família. Va, bé, Mariona, bé. Vámonos! La torre, la creu de dalt, nova. Va. Ole. Molt bé, Pol! Va. Epa! Aina, que no t'has enterat. Àlex, Què tal? Com va això? Bé, però a mi m'agrada més la muntanya, això és molt monòton. Muntanya sempre, Muntanya el castiga més. Això és Això és sano. no parar de córrer No parem de córrer i agafar un i ritme al i ja mateix està. ritme. Sí. Sí. Bon entreno també. Bueno, que vagi bé, bona cursa. Igualment. Adéu. Adéu, bona. Claudia, ¿qué tal? Hola, ¿Cómo va? bien, muy bien. ¿Primera maratón? Segunda, Segunda. esta con éxito. En Barcelona, primera vez. Sí, Hostia, muy guay, Vais muy bien. vamos de puta madre. Va a disfrutar, Venga, Molt bé. adiós. David, ragazzi, saps qui era o no? Aquest any els avituallaments, plàtan, Gatorade i hi havia fruits secs o no sé què era allò exactament. Però bueno, de moment, quilòmetre 15, anem bé, ara baixarem paral·lel, la Mariona la tenim bé. Sobrevivint! Hosti, li han portat dàtils de casa, tu. Això sí que és un bon avituallament. Mireu el Pau, del Mollet, i com va això? Bé, de moment bé, tranquils. La marató comença quan creuem la mitja, quan baixem paral·lel. Sí. Aquí és on es veu de debò com anem. És la primera que fas o què? No, tercera. Segona de Barcelona, Molt bé. vaig fer primer de Barna l'any passat, després València i ara aquí. Hòstia, I guai, bé, de moment guai. bé. A veure si aguantem una estona amb tu. Exacte. Que guai. Doncs a gaudir, tu. Molt bé, merci. Plaça Catalunya, un altre cop aquí. Quilòmetre 19. Bona, Quim, bona. Hòstia, que no et pillo, tu. Com vas? Molt bé, nano, i tu? També, aquí estem. Primera, segona, tercera... De Barcelona a la tercera. Doncs molt gas, nano, va, que vas molt bé. Tu també. Vas sobrat. Va, fot-li. Bona. Baixant el paral·lel,
La Mariona està passant moments molt crítics, quilòmetre 22. Uf, no ho sé, té rampes als bessons, diu, i ha baixat el ritme una mica. A veure si podem recuperar-ho. Ara veurem. Ei, bona! Va, Mariona, bé, va. Vámonos. Vas molt bé. Quilòmetre 28. La Mariona estava una mica així, baixant bastant el ritme. Així que hi he seguit tirant una mica i ja després ens retrobarem al final. Va. Queda una mica. Quilòmetre 30. La tonteria queden 12. Ja pujant per la diagonal, ens l'intentarem treure de sobre el més ràpid possible i quedarà poc ja. Uf. Quilòmetre 39, pujant per Marina, ja no sé ni parlar. M'està a punt d'explotar la panxa, entre Gatorade, plàtans, gels, aigua, massa liu. I entrem a meta, quilòmetre 42. Va, entrada ja. Oh. Se m'ha fet molt dur aquests últims quilòmetres per la panxa. Uah, ja està, tu. Uah, duríssim, Llàstima no haver pogut acabar amb la Mariona, espero que li vagi bé. He patit molt al final per la panxa, de cames he anat superbé, però he començat a menjar moltes coses i els últims 10 quilòmetres la panxa no em permetia accelerar el ritme. Tot i això, jo no em queixo, però les sensacions ara al final no gaire còmodes. 3 hores 30 diria, més o menys. Mira la medalla. Merci. Aquí la tenim. Una més. Marató de Barcelona 2026. Valoració de la cursa. Em quedo amb els 30 primers quilòmetres amb la Mariona, perquè després ha sigut un infern. La panxa ha estat a punt de vomitar, molt semblant al que em va passar l'any passat. De ritme l'any passat anava més ràpid, però igualment, de sensacions bastant similars. I ara mateix estic de cames bé, però és la sensació aquesta de la barreja de menjar i beguda. Però bé, aquí estem, Estic cao. Mare de Déu, senyor. La tenim. Ho hem aconseguit. Hem arribat, ensenya la medalla. L'objectiu era no rendir-se. Perquè és que m'han agafat unes És rampes. brutal, la Mariona. Estava amb rampes, estava feta pols i ha acabat, Això té un mèrit. És que, mira, el pròxim cop m'entreno superbé. Realment, si no fos per les rampes, podria haver anat tirant fins al quilòmetre 21 superbé. Però després... Sí, hem fet la mitja superbé i després ja s'ha notat, però... Sí, les rampes... Hosti, no, igualment. No, però l'objectiu ha sigut no rendir-me. I aquí estem, amb la medalla. Clar que Mireu-la. sí. És superxula, Èpica. Tinc uns cruiximents a les cames. Cames tieses.
I fins aquí el vídeo, Marató de Barcelona 2026. Aquest any moltíssima gent al carrer animant, increïble. Jo crec que l'any on hi ha hagut més gent. I ara per creuar això, impossible tampoc. Mireu. Claro, pero no lo sabe. Igual que la media. Igual que la media. Cuando llegas a... Ens acomiadem aquí i ara a fer muntanya, Adéu.